passa per uns combustibles, passa per uns combustibles, baixa per uns conductors, passa per sobre, i són aquests conductors vermells que hi ha aquí. Aquests conductors vermells... que no veiem tots. Els conductors aquests vermells donen, alimenten el transformador. Aquests conductors vermells es calen de 18-30 kV de secció 95, donen la corrent al transformador. Només hi ha 3 perquè la mitja va en triangle i la baixa va amb estrella. A la baixa sempre hi ha 4 conductors. A la mitja, per no haver de fer les línies tan cares, va en triangle. I el punt 0 de l'estrella va a través de terra. Vale? Veieu que les malles i totes les pantalles estan posades a terra. Vale? Aquest és el terra de protecció. Vale? El terra de servei, al centre de l'estrella del 200, del 220 o del 380, està posat terra, però està posat un terra exterior, que està aïllat del terra de protecció, perquè si hi hagués alguna fuita, els abonats no s'arribés corrent pel neutro. Vale? El neutro, en aquest cas, és aquest més gros, aquest conductor, i està posat a terra en un lloc o altre que no s'entén. Pot ser que estigui a l'armari de baixa, que està identificat perquè s'ha de mesurar independentment del terra de protecció quan fem inspeccions. Després aquí tenim dues sortides, aquesta sortida per dalt, que és la 380, que va en aquest bloc d'aquí sobre, i la sortida que va per sota dels clavegons, i va aquell armari aquí a l'entrada de 230 volts. Anem cap allà.